If you knew that you would die today, you saw the face of God and love, would you change? Nosaltres vivíem amb la meva àvia, la mare del meu pare. La Meritxell li va dir, escolta'm, doncs jo m'aniré a l'Àfrica a fer de missionera. Diu, ai, pobres negrets, ja els veig a tots arrenglaradets i cantant els segadors. Jo quan em va dir em vull dedicar a la política vaig pensar que estava boja, perquè en aquell moment ella treballava a l'empresa farmacèutica, tenia un càrrec molt bo, guanyava molts diners, tenia encara possibilitats de pujar més i vaig pensar que estava boja. Cuando se dedica a la vida política pensé que ella le quería dar un paso adelante como servicio a la sociedad, que es lo que hacen los políticos. Servicio a la societat. Que a ella la política sempre li havia agradat molt, però jo, el meu consell era oblida-te'n i dedica't a la vida a l'empresa privada i endavant. Home, de la Meritxell l'admiro profundament, aquestes jornades d'ella, que sembla que els dies amb ella, els dies de la meva germana Meritxell, duren més que els de ningú, perquè semblen dies de 72 hores, té temps absolutament per tot. Que té aquesta capacitat de donar-se a la gent, és una persona que li preocupen molt els problemes de la gent, s'estima molt el país i jo això ho valoro molt. I una persona com molt altruista, que fa les coses no esperant res a canvi, les fa perquè creu que les ha de fer. Esto es un poco como en la parábola de los talentos. Cuando a alguien le das un talento, dos talentos, tres talentos y es capaz de convertirlos en valor, és capaç de fer su trabajo bien. Ressaltaria també un punt d'humor que té, una rauxa que de sobte ens fa uns monòlegs i unes coses que està al costat d'una persona que de sobte tingui aquesta capacitat, doncs jo admiro molt la gent amb humor. Las cualidades de Meritxell que más me gustaron cuando la contraté allá por el año 93 es su humildad, humanidad y sentido del humor. Té aquesta broma seca catalana i a més té l'humor i el tarannà una mica de la meva mare, perquè realment té un estil que ja no només em recorda de forma d'actuar, de com es dirigeix a la gent, té aquesta cosa a vegades carinyosa però seca, aquest humor que no ofereix i la deixa anar. Això és que és Ferrusola, és totalment Ferrusola. Llavors dic, és que ets com la Ferrusola. Inclús el geni de quan s'enfada és absolutament Ferrusola. La política l'apassiona perquè l'apassiona la gent i el servei en la política només s'entén des de la passió. Per tant, una persona apassionada per la vida dels altres i per donar el millor per als altres. Lo mejor que tengo de Meritxell es cuando a mi hijo le pasó lo que le pasó, un golpe de calor que tuvo. Cuando vino y me dice, Candela, su hijo entrará allí. Cuando ella me ha necesitado, me ha tenido, y cuando yo la he necesitado, la he tenido. Quan érem amb aquesta edat de 16 a 17 anys ens va convocar tot un grup d'amics joves que li interessava saber la nostra opinió de lo que era la política. Moltes clientes venen, li comenten de la seva feina. Jo sempre li dic, tens una santa paciència perquè jo no ho podria fer. Ella sempre té una bona cara. Amb tothom, Hola, Josefina, te la trobes per aquí, per allà, molt, no sé, molt propera als veïns, de cara als veïns. Mai té un mal dia, mai pot tenir un mal dia. Sempre està com disposada a tot, a atendre't. Al mateix temps és una persona càlida, pot semblar dura en segons quins moments quan defensa les seves posicions perquè ho fa amb molta fermesa, però és una persona càlida. I en el terreny personal destacaria aquesta mateixa calidesa, és una molt bona companya, a mi m'ha ajudat moltíssim i m'està ajudant moltíssim, i també una cosa que a mi m'agrada molt de les persones, que és el sentit de l'humor. És una persona molt de fiar, molt, però és una dona que té una aparença de persona, dura, i és una persona que pot ser molt dura defensant les seves posicions, però és una persona molt tendra, és una persona molt sentimental. És una dona que darrere d'aquesta aparença de dona forta és una dona que li apassiona el país, que els sentiments la desborden i que s'emociona fàcilment. L'anècdota que no m'he pogut treure del cap en tants anys, que arrel de les classes de història que jo impartia, vam passar la pel·lícula del president Companys. Me'n recordo que em va impactar.
la plorera que li va agafar al final de la pel·lícula. Va sortir aquí al carrer plorant com una magdalena. La Meritxell el que ho fa per la seva ciutat, no per ella. Jo penso que la vessant personal amb la política, penso que ella és així, és espontània, és d'aquesta manera i penso que és una persona molt interessant. Una visita que ens va fent aquí, teníem una senyera que ja estava una mica trotinada, i va dir, a partir de demà tindrem una senyera nova. I ens va portar una senyera molt maca, que és la que presideix precisament la sala d'actes. M'ha definit mai en una ciutat en què segurament algú altre el que hagués fet és fer un pas enrere i dedicar-se només aquí al Parlament o fer altres coses en política. Ella, al final, també el que ha fet és estructurar el partit a l'Hospitalet al voltant de la feina del grup municipal, i això en ciutats de l'àmbit metropolità no és gens fàcil. El tesón de estar al pie del cañón gane unos años con más, otros años con menos, pero ella siempre al pie del cañón. Meritxell tiene una circunstancia muy particular, y es que de casta le viene al galgo, puesto que coge la antorcha que su padre en su día dejó. Jo crec que tots els militants de Convergència i de Convergència i Unió hauríem d'homenatjar cada dia gent com la Meritxell Borràs. És una persona honesta i treballadora. La Meritxell és una dona tenaç, és una dona valenta. Jo, de les experiències més frapants, és quan hi va haver tots els incidents que es van enfodrar una estació, la de Bellvitge, i vam anar al barri del Gornal, al barri de Bellvitge, a veure què en pensaven els veïns i veure la fermesa de la Meritxell, la Txell per la gent de l'Hospitalet, com la coneixien i la reconeixien i se'n refiaven. Malgrat ella jugava en el terreny més hostil de tots, la Meritxell sempre dona la cara. Tuve una mala suerte con un vado de mi casa y bueno, yo me sentí muy acompañada de ella. En primer lloc, és una bona persona. Algú que no tingui un bon fons no es pot dedicar a la política. Crec, a més, que s'estima el seu poble, la seva ciutat, els seus ciutadans, i ho fa, a més, amb un desprendiment que va més enllà de les nostres idees polítiques. Parla amb tothom, escolta a tothom, treballa, trepitja el carrer. Y es de esas veces que dice, bueno, ante las injusticias tú te caes al suelo y ella, pues mira, me subió para arriba. Hi ha hagut una gran empresa que s'ha anunciat el seu tancament i com a portaveu de Convergència i Unió vam voler tenir contacte amb aquesta empresa i el comitè d'empresa va dir, escolti, nosaltres només volem parlar amb la Meritxell Borràs, que és la que sempre ens ha tractat, ens ha cuidat, ha patit pels nostres problemes i és la que sempre ens ha orientat. I això demostra que la Meritxell és molt autèntica fent política, perquè pateix i se n'en cuida de la gent. No està pendent de quedar bé amb els que manen cap als de baix, sinó al revés, de fer arribar als que manen tot allò que la gent pateix, tot allò que la gent l'inquieta. És una persona molt honesta, però a més també demana honestedat amb ella, no? De la mateixa manera que ella et sap dir, i molt ben dit, doncs mira, Anna, això potser ho haguessis hagut de fer d'aquesta altra manera, doncs també vol i demana la mateixa honestedat per part dels amics. I sobretot tenir molt clar el projecte cap on vol anar, de no fer de l'Hospitalet una excepcionalitat en el conjunt del que és Catalunya, sinó que l'Hospitalet sigui el que és realment, que és la segona ciutat més important del país. Home, voldria que la segona ciutat de Catalunya semblés la segona ciutat de Catalunya. Ella és una persona culta, és una persona solidària i una persona que pensa en català. Aleshores, penso que la segona ciutat de Catalunya mereix una alcaldessa que, com a mínim, quan s'adormi i somia, és la nostra llengua. Penso que és una dona honesta. Quan parla ella gairebé no calen micros, no? Està al meu costat, que m'ajuda. La quiero mucho, la aprecio siempre. És molt perseverant. I ella s'arremanga i treballa amb molta empenta i amb molta força. Porta Hospitalet a la sac. És una gran persona, jo diria. I la Meritxell Borràs representa el millor de nosaltres. Estima la gent d'Hospitalet. La Meritxell seria una bona alcaldessa perquè és una persona molt responsable i molt humana. Es una persona que se compromete, es una persona que trabaja mucho. Endreçada, però sobretot mentalment. Fortalesa amb que ella afronta la vida, no? És que ho és molt, vaig dir, és la Meritxell.